Quan la família Calatayud va comprar la bodega Fonda a Moixent, pensava construir un museu per a mostrar com es feia el vi fa més de 2000 anys. I en comptes d'això, el que ha fet és recuperar una tradició mil·lenària. Quan nosaltres arribem així, a Sosa Tapiat, nosaltres ho obrim perquè teníem curiositat de veure això com s'encontrava, que coneixíem i sabíem que estava així. I es troben en un gran tresor, una joieta. Bueno, sí, i sobretot perquè arquitectònicament és així i perquè, a més, les hem a treure un profit que creiem que va donar sensació. Van a fer així vi amb gerres de fang, sí, com es feia antigament. Com se feia? Com s'ha fet tota la vida. Entrava el vi així, a esta poseta on decantaven els sòlids i ja per gravetat anava passant per cada una de les gerres estes que el secret estaven que se quedaren ben plenes. Bueno, ara el que aneu a fer és vi d'antes, però bueno, amb la màxima tecnologia. Això ja no ho fareu? No, bueno, això no ho utilitzarem, fer anar el vi per ahir, no. El que sí que va viure és en la gerra, perquè el secret està en que visca en la gerra, en que visca en el seu hàbitat, on deu estar el vi. Quantes gerres n'hi ha? 100 i pico. Quina capacitat tenen les gerres? N'hi ha de tot. N'hi ha unes 50 gerres més grans, de vora 3.000 litres, i unes altres 50 més xicotetes d'entre 700 i 1.000. Esta, per exemple? Esta és de les grans. Esta farà 2.800 o per ahí. Ja esteu produint vi? I estem produint, una part d'elles estan plenes de vi, unes 15, concretament ara n'hi ha 15 gerres plenes de vi. Esta és una d'elles i és de vi tint, no? És una de les grans, és un vi negre, concretament és un vi de monastrell. Esta està dalt, eh? Sí, sí, clar, és com deu d'estar. Què és el que vas a fer? El que solem fer és tastar-lo una volta al mes. I fem una analítica i fem una cata per a veure l'evolució durant la criança. El que sí que no veurem serà el que vegem quan se cria en fusta. O sigui, este vi no pot agarrar ni aromes ni sabors de fusta i, per tant, sempre trobem que és un vi més pur. Té uns aromes més naturals, que són de la terra, que són del raïm... Que no fa gust a fusta, vols dir? No fa ningú gust a fusta, però sí que fa les coses bones que fa la fusta. Els Calatayud són experts cellerers en elaborar grans vins. Ells són els pares dels famosos Maduresa i les Alcuses. El fet que això siga una cova i que les gerres estiguen soterrades ajuda d'alguna manera al vi? Això és quasi el més important, perquè el vi té que estar en unes condicions constants de temperatura, en hivern i en estiu, en torno als 15 graus, i una humitat alta. Entonces, les condicions d'una sala de barriques, esta galeria les té de forma natural. Això està molt bé. I escolta, eixe xic, què està fent? I ara estem preparant una gerra, que és la pròxima que anem a omplir. ¿Y lo de dentro? Pues lo de dentro, mira, pues entramos a llegar así. Espallet, ¿eh? Cuidado. Pásame el cepillo. Está a fondo, ¿no? Sí. Espera que ningú vulgui fer-te una broma y pose la tapa. No creo que me hagan la broma. Ahora, dale, hasta luego. Fins fa 100 anys, tio Paco, el vi es feia d'esta manera, en gerra. Sí, 24 sigles fa que estem fent vi i 23 se feia d'esta manera. O sigui que ara tornem als orígens. Efectivament. Salut. I llarga vida.